Va ser durant la matinada de diumenge quan tres locals d'oci nocturn a la zona del carrer Carles Boigas van ser tancats per la policia local i els Mossos d'Esquadra per incomplir les mesures sanitàries establertes per la crisi del coronavirus. En un primer moment, però, els Mossos d'Esquadra van entrar a set locals per tal de comprovar si es complien les mesures de seguretat, comprovant en aquell moment que tot era correcte. Va ser hores més tard, quan la policia local va comprovar que tres locals no complien cap mena de mesura de seguretat. És quan els Mossos d'Esquadra van procedir a desallotjar els establiments sense incidents. Des de l'Ajuntament de Salou manifesten que continuaran les inspeccions i apel·len a la responsabilitat de clients i propietaris. És important d'entrada que la gent entengui que estem davant d'una situació molt seriosa i molt greu i per tant hem de ser tots molt responsables, empresaris, clients, administració, tots hem d'estar ben conscients de quina situació estem i a partir d'aquí fer ús de totes les eines que tenim, d'inspecció, de sanció, d'informació, de tot. Una situació similar es va produir les matinades de dissabte i diumenge al bar-restaurant del Club Marítim d'Altafulla. En aquest cas, la policia local altafullenca hi va fer acte de presència i va comprovar que existia un gran nombre de persones, més de 150, als diferents espais del local. En aquest cas, es va declinar el desallotjament del local, però es va redactar un informe amb les presumptes irregularitats existents. Des de l'Ajuntament altafullenc es reuniran amb els propietaris perquè aquests fets no tornin a produir-se. Doncs el que parlem és de limitar per un costat els horaris, en un horari més raonable, segurament cap allà a la una de la matinada. És una zona on hi ha molts veïns i veïnes que hi viuen i per tant s'ha de respectar, està molt bé que la gent vagi de festa, però s'ha de respectar doncs, el descans dels veïns i veïnes. I llavors després també amb els serveis tècnics d'urbanisme, ahir i avui, que estem al matí, doncs estem parlant doncs, de quina és la llicència que té aquest espai, si s'adequa a la seva activitat doncs, els usos permesos. Aquestes dues situacions s'uneixen a la que es va produir el cap de setmana anterior al port esportiu de Torredembarra, que va ser desallotjat per complet per excés d'aforament.